recollia tot, a la terra, se recollia tot, i se guardava tot. Per exemple, les tomates es colgaven al techo, en les cambres, tot colgat. I n'hi havia, s'acabava la cosecha, se feien ristres que tot el món ho sap, i lo colgaven, i tenien per tot l'any. I les batxuques, les colgaven també, se fornien a remullar i feien l'olleta. Tot això era... Què duia l'olleta? L'olleta pues igual se feia de naps, que de col, que de batxoqueta, de lo que n'hi havia en aquesta setmana, lo que n'hi havia de l'horta. Se matava el cerdo tots els anys, se feien xarres. Bueno, jo penso que tota la comunitat més o menys era així, El pa era de casa, se feia la massa la feien un dimarts, pues fins a l'altre dimarts el pa era el mateix. Se ficava dins l'artesa, tapat con el mandil, i se mantenia, i eren fogasses, perquè s'hi obrien i sempre estava el pa mollet. ¿Y el panfigo que m'has contat antes? El panfigo era que quan recollien la collita de les figues se ficaven a secar, quan ja estaven sequetes, pues les xafaven una miqueta i se fiquen al cos, que te diria jo, un grapat d'harina, i otra tonga, i apretadeta, i otra tonga. Nosaltres vam haver anar, agarràvem les figues en el melet a dins. I pa en mel, també. I pa en oli i sucre. Vi, lo que n'hi havia en casa. Vi, sí. Vi en sucre. Una miqueta en el porrón, que n'hi havia la taula, i una miqueta. A nosaltres això molt poques vegades, el vi molt poques vegades. Però en oli i sucre, jo crec. I en mel, i te conté, perquè tenien mel tot l'any. I a casa que me recorda que era la taula de la cuina, és que tenien els caixons, i estava el pa sempre ficat ahí, i en el gabinet per tallar-se. I nosaltres se tallàvem. I en la taula sempre un platet d'olives, un platet de mel, i les armeletes que mon pare ens ficaven, ja tenien les armeletes ja partides. I ja feien el pa postre, quan no hi havia fruita, el postre era un cuenco així de mel, i en l'armeleta l'enrollaven i postre. Sí, però jo penso que això era tota la comunitat. Això passava en totes les cases, mos passava. Sí. I entonces que érem més 4 o 5 fills tots. Sí. No se'n teníeu a sola, sempre ne teníem 3 o 4 germans. Sí. I el maïs, quan era tendret, torrar-lo a la brasa, tot això. Una panulla a la ximenea. Després de torraeta, oli i sal. Oli i sal, torraeta i a menjar. Sí. Així no se van criar. Ara ho fan els americans. Sí. Jo hasta que no... Però ben grandeta, Això de berenar en fuet, de tot això, d'això res, En casa això no se compra res. Aquell xocolate redonet que se tenia. El lingotín, sí, una barreta així de llarreta. Encara hi ha en algun puesto. Sí, me penso que per allà per València el fan.